Radio Televisió Valenciana, saquers de 1.300 milions, zero responsables. A punt, a privatitzar. Durant la darrera campanya electoral, els dirigents del Botànic van mostrar la seva voluntat per a exigir responsabilitats davant la gestió que el PP de la Comunitat Valenciana havia fet del servei públic de radiotelevisió. També van fer una defensa tancada dels treballadors al temps que es comprometien a revertir el tancament. El cop d'estat en Televisió Valenciana no t'eixirà de baix. Has fet un cop d'estat i ho saps. Però a partir de juny de 2015, totes les promeses se n'anaren pel desaigüe, s'esvaïren com el fum. Un cop al govern, no han volgut saber-se'n de res dels treballadors i de l'exigència de responsabilitats judicials tampoc. Ho prova el fet que el Consell manté una postura totalment passiva al procés judicial penal contra els responsables dels saqueig de 1.300 milions d'euros, encara que es van comprometre a fer-ho. Cap força parlamentària ha volgut impulsar una comissió d'investigació, com ha sol·licitat el sindicat CGT, que resisteix a admetre que no paguen els responsables del saqueig, com en tants casos de corrupció. Així, si els sobrecostos dels documents de Triskel, de les produccions d'Alba Adriàtica, la productora de José Luis Moreno, les despeses de representació de José López Jaraba o les arbitrarietats manifestes en els acomiadaments del primer ERO continuen denunciats als tribunals, és gràcies a l'esforç i la tenacitat de la CGT. La CGT és l'únic sindicat disposat a arribar fins al final en la denúncia d'un ERO injust i arbitrari que ha deixat desemparats, indefensos, uns treballadors als quals s'ha desacreditat sistemàticament mitjançant un relat interessat en posar-los a tots en el mateix sac. Per tot això, la CGT acaba de presentar la demanda davant el Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg contra la sentència del Tribunal Suprem espanyol que dona validesa a l'ERO de tancament de la televisió pública valenciana, ordenat per Fabra i pel Partit Popular, responsables directes del saqueig. I enmig de tot això, el govern del Botànic obri ara una nova televisió que, a excepció dels informatius, està totalment privatitzada i sobre la que plana de nou l'ombra de l'ensufisme en la configuració de l'equip directiu, amb una plantilla a la que se li ha barrat el pas a gent que en el seu moment va guanyar un procés públic de selecció canviant les bases de la convocatòria per a impedir que retornaren. També s'ha prescindit de diferents perfils professionals, ignorant tots els drets laborals i sense articular cap alternativa. Com també s'ha vetat a antics treballadors per considerar-los massa majors i per no ser del grat de l'actual equip directiu. Per contra, han tornat molts dels còmplices necessaris de la manipulació del PP, alguns d'ells molt significatius. Impedir el seu retorn era una de les raons per les quals el Botànic no va voler considerar cap de les propostes del comitè d'empresa per a reobrir amb la plantilla, el que hagués permès tornar a emetre fa més d'un any amb un cost de $500.000. I això no és tot.